jo rego amb aigua de pou. Si dic que rego amb aigua procedent de la depuradora, és un problema cultural, d'imatge. És un tema molt a debatre i que es té present tot això. Algun altre? En brevetat, sisplau. No, amb la màxima brevetat per manifestar una mica un punt de sorpresa. Esclar, aquí tinc davant un informe del CUSA, del senyor Murillo, que ho llegeixo literalment, diu, respecte a la desalació, diu, ressaltar la singularitat amb la que es planteja la gestió d'aquestes infraestructures, és a dir, les desaladores, en respecte al model de gestió quasi universal. Diu, les desalinitzadores com a font constant d'aigua, és a dir, com a recurs base, no es construeixen per fer front a un episodi de sequera. Jo estic molt d'acord amb el que has dit ara, Salvador, que hauria de ser la desalació, i per això nosaltres, perquè en els nostres números és més barat que la desalació al Roine, hauria de ser el recurs, una part del recurs base. Però és que es fa anar al contrari, es fa anar al 10% del seu potencial, i els costos no són exactament els mateixos. Jo tinc respostes parlamentàries que quan la desaladora va al 100%, jo soc generós, he donat la dada al 100%, que no és el cas, val 0,403 euros metre cúbic. No, però és que quan va al 20% val 0,64. És molt més car, i ara estan al 10%, per tant deuen estar seguint la progressió a 0, gairebé 70. Per tant, home, molt no encaixa tot plegat. Jo estic molt d'acord en que sigui un recurs base, però és que la política que està fent l'actual govern no és que la desalació sigui un recurs base, és que fa altres alternatives. Escolta, si acaba de plantejar amb les conclusions que no vol que s'aprovi el pla de gestió de l'aigua perquè primer hem de resoldre el tema del finançament, siguem clars, estem en un debat que és interessant que la gent sàpiga, evidentment que aquest és el tema de fons, perquè això pugui ser així hem d'arreglar aquest tema, i si en aquest tema no hi ha consens, això mateix que s'ha dit ara, no, això hauria de ser, per tant, estic a favor que en 3 anys, que en 4 anys, que en 5 anys això es vagi internalitzant els costos, i no li diré a l'associació de municipis o no direm en el Parlament doncs que aquí armem l'Armari Morena perquè s'està plantejant un increment com l'any passat no es va poder produir ni el 0%, perquè políticament, i ara parlo ja a calçón quitado, com a govern i com a tots, estem en un país en què no podem dir que la gent haurà de pagar 3 euros més al final del trimestre per l'aigua perquè ens penjaran i sortirem a l'avantguàrdia, ara que he marxat en Cerrica, doncs sortirem a l'avantguàrdia, que sortirem a les pàgines econòmiques, el Cerrica dirà que està bé i el de la pàgina econòmica dirà que està molt malament, no? I es posarà un semàfor vermell, no? Perquè és escandalós, ara les elèctriques poden pujar cada mes els 3, els 5 i els 10 euros i no passa res. Aquest és el debat de fons, que tots, ens hem sincerat, tots com a forces polítiques, doncs sincerament no tenim el valor cívic de dir abordem d'una vegada per totes això en consens i no ens el tirem una sobre l'altra, i això progressivament s'ha de pagar i s'ha de fer d'una forma justa, consensuada, etc. El senyor Terrades no estava demanant la paraula i no l'hem deixat en cas per explicar breument. Deixa'm sincerar una mica més. Qui va escriure que s'havia d'internalitzar els costos era Convergència i Unió, i si vols t'explico per què ho va escriure Convergència i Unió. Perquè van dir, home, potser si ho feu escriure nosaltres no ens accepteu l'esmena i això no s'aprova. I posats a sincerar-nos. I segona, a veure, nosaltres no hem fet cap mena de demagògia amb el tema de les tarifes. No hem jugat mai, no, estàs insinuant que hem fet... El que hem fet avui és fer suport al govern. Ni el govern metropolità està a les nostres mans, ni el de la Generalitat està a les nostres mans amb un increment de tarifes. Ho hem fet avui. En 25 dies d'unes eleccions. Per l'any que ve s'ha plantejat que però i n'estem fent poques demagògies. El més còmode electoralment era no votar, per favor. És que Convergència i Unió va proposar la internalització dels costos, així s'ha dit, que alguns vam esmenar posant-hi la gradualitat dels mateixos en funció de la situació econòmica que en aquest moment està vivint el país. I posats a sincerar-nos, diem. Després, l'any 2004, del 2004 fins al 2010 ha plogut bastant, per sort, ha plogut bastant des del punt de vista de veure les coses de diferent manera, probablement. Ara, el debat que es va produir el 2004 no era només un debat sobre l'harmonització tarifària que al final acabava recaient sobre l'alcalde o l'alcaldessa de tot, perquè és el que al final gira el rebut. El debat que s'estava produint era un debat sobre el cànon de disponibilitat, en el qual l'administració de la Generalitat, el debat va ser aquest. Si tu augmentes el cànon de disponibilitat d'un any per l'altre
sense haver-se produït un debat previ, que és el que alguns reclamàvem, això automàticament té una repercussió sobre la tarifa que qui acaba tenint un impacte el ciutadà és l'alcalde, no l'administració de la Generalitat. Ara, dit això, jo crec que aquests propers 4 anys ens han de servir tots aquests debats que fem per fer una revisió de la política tarifària de l'aigua i parlar també del terreny de disponibilitat, agafant com a matriu territorial Catalunya, però jo crec que sí que hem de tenir una harmonització tarifària arreu del territori. Si hi ha el bon sentit de la paraula, transvasaments de recursos que ara s'utilitzen en un lloc per uns determinats serveis, encara que siguin ambientals, de tot això n'haurem de parlar. Hem de parlar de les inversions que es fan en alguns indrets de Catalunya per poder fer retorns en alguns indrets de Catalunya. Per tant, dintre del camp de joc del debat de la revisió de la política tarifària, d'això també n'haurem de parlar des del nostre punt de vista. I del cànon del regadío. No tinc cap problema. Suposo que no voldran fer tot el... I després, el que jo no tot el debat parlamentari en aquesta nit i per tant continuem a l'entorn de preguntes. Només una petita resposta i demano al públic que sigui una mica pacient perquè evidentment poden saber que els altres també estan fent preguntes. Vostè m'ha dit 4 vegades que vostè tenen la paraula, d'acord, però pot esperar un moment? D'acord, doncs esperi. ¿Vostè? Sí que volia respondre al tema de les construccions en les lleres dels rius, en les zones inundables dels rius. Quina és la nostra posició? Doncs, com en altres temes, que es compleix la llei, perquè ja està bé d'anys i dècades que en els ajuntaments no es respecten els plans generals, no es respecten les normatives ni la llei d'urbanisme i per això tenim el paisatge que tenim. Llavors aquí nosaltres sí que som molt radicals i que a més és responsabilitat del govern no només aprovar bones lleis sinó també fer-les complir. Això és el que s'ha de fer. Quotes mínimes, també nosaltres tenim en el programa la progressivitat de la facturació en l'energia, també en l'aigua, perquè entenem que el cost bàsic ha de ser un cost accessible per tothom i només s'ha de penalitzar progressivament el que sigui per damunt d'aquest cost bàsic dels serveis. I contestació a l'al·lusió directa sobre el Garraf, doncs mira, malbaratar un recurs escàs com l'aigua quan tenim depuradores que se llancen al mar és una cosa que no ens podem permetre i hem d'anar a la reutilització per regar jardins, per neteja de carrers, també per l'agricultura. En fi, és un tema que si estem discutint captar aigua de l'altra banda dels Pirineus, des del Roine, doncs abans d'això hauríem d'aprofitar tots els recursos que tenim aquí a prop. Molt bé, molt bé. En aquest part teníem 3 preguntes, 3 preguntes localitzades, i 1, 2 i 3. Soc en Ramon Roig, de la Ribera d'Ebre, de Miralet. He sigut portaveu de la plataforma d'Ambients de l'Ebre i ara us parlo en nom de Solidaritat Catalana per la Independència. Aquí diu quin és el repte de l'aigua a Catalunya. El repte de l'aigua a Catalunya és tindre 2 qüestions bàsiques que s'ha d'entrar a fons, que és el tema de la financiació, que és deficient, i que els centres de poder estiguin realment a Catalunya. Perquè, clar, recordaré unes dades molt senzilles. El tema del rec del Pinell. Quan se parla de rec s'ha de saber el rec del Pinell que puja dels anys 90, cap pagès ha pagat cap per hectàrea, encara no l'ha pagat, ni cap administració de moment s'atreveix a fer-los pagar. El tema de l'aigua dels pobles. Quan se van plantejar els nostres vessaments, a la zona de la Ribera d'Ebre i Terra Alta hi ha pobles que no tenien aigua suficient i s'havia que traslladar en cubes. El tema del nivell del riu el gestiona en aquest moment les centrals hidroelèctriques, com se demostra en el tema de la navegabilitat, que continua pujant l'aigua a les nits i queda baixa durant el dia. I en quant a les nuclears, aquesta sí que en fixa un cabal ecològic mínim perquè tenen l'obligació de no calentar l'aigua de l'Ebre per sobre de 2 graus i aquests 88 metres cúbics que ara baixen demostren, i se veu clarament a la gent que viu allà al costat del riu, que els estiatges són molt més petits abans que ara. Però és gràcies a les nuclears.